nosaltres ens anem ara amb una notícia també d'actualitat, perquè este matí ha estat la nostra companyera Bea Carrascosa fent el directe en la inauguració del nou mercat d'Alginet. Nosaltres hem fet aquesta connexió en directe i ara ens anem a recordar-ho perquè és una notícia d'actualitat d'última hora ací, en la Ribera. Directe des del nou mercat municipal d'Alginet, un mercat que ha tingut un procés de reforma llarg, intens, però des del que ja podem disfrutar tota la població d'Alginet. Ara només estan en funcionament 4 parades en les que els ciutadans d'Alginet poden disfrutar i poden trobar fruita, carn, entre altres coses. Anem a parlar amb la regidora de Personal i Mercat, en Anna Pala, per a que ens conten més coses de la reforma d'aquest mercat municipal. Anna, bon dia, què tal, com estàs? Molt bé, bon dia. Gràcies per estar així amb nosaltres. Igualment. Parlem d'una reforma intensa, llarga, molts problemes per a tractar de reformar aquest mercat municipal, però que per fi s'ha aconseguit. Sí, han sigut 4 anys, moltes empreses que han fet fallida, vingueren, se n'anaren, però al final ja hem obert en precari perquè per temes d'informes i tal no se podia obrir, estaven abans en unes casetes en unes condicions que no eren les correctes, entonces han entrat en precari i poquet a poquet entrarà una altra xica que té la concessió en vigor, que encara no té la per arreglar i poquet a poquet anirem plenant ja totes les parades. Hem dit que ara mateix són 3 o 4 les parades que estan en funcionament, però que l'Ajuntament està en el procés de donar més concessions per a poder obrir més parades. Sí, en l'últim plenari ja es porta a plenari la recepció de l'obra, entonces ja el nou govern, el pròxim regidor o regidora que entre de mercat, ja farà la licitació, esperem plenar i que això funcioni a tope. Quines són les noves condicions del mercat? Com les podem definir? Intentem que la gent vinga a comprar al mercat del poble, s'obriran 2 vesprades, dimarts i divendres, i entre setmana de dilluns a dissabte, i entonces esperem que tota la gent del poble s'acostumi a vindre a comprar al mercat i deixi un poc els supermercats de costadet, que és el que pretén, que el xicotet comerç local vagi a més cada vegada. Molt important, veritat, donar vida a aquest comerç. Sí, i sobretot és gent treballadora del poble que està guanyant-se molt dignament el jornal i pensem que és millor que les superfícies grans. Són parades que, malgrat conserven l'essència d'un mercat de sempre, però que tenen novetats, no? Sí, hem conservat el que és l'antic del mercat, hem mesclat el que és l'antic, el modernisme, i hem deixat el que és la pedra, el sostre, ho hem deixat tot com estava abans. És un mercat que es va construir en 1904 i acabar en 1905, és quan va fer l'apertura. Ara, en la rehabilitació se tenia que haver obert antes, però no ha pogut ser, ha costat 360.000 euros en el modificat i en tot, entonces esperem que ara funcione i que això sempre estiga ple. Qualsevol persona pot optar a tindre una paradeta en el mercat? Sí, qualsevol persona, quan ja el pròxim regidor o regidora està fet el plec de condicions, està tot a punt, i entonces ja se publicitarà en Facebook, en ràdio, en la web de l'Ajuntament i tot el món que vulgui una parada la podrà sol·licitar. Per què ha sigut tan difícil el procés? No sé, agarraven empreses dient que no podien acabar en aquests diners, que no sé què, i se n'anaven. Però el projecte estava fet, s'ha revisat, els tècnics han dit que estava ben fet, entonces, clar, eren coses que no eren culpa de l'Ajuntament. Són parades ara molt modernes, en aire condicionat, en llum, en aigua, en totes les condicions per a poder portar avant un negoci, no? Sí, han ficat els calentadors, les piles, i antes no n'hi havia quarto de bany i ara ja tenen quarto de bany per la gent que pugui vindre a comprar i tal, tranquil·lament pot anar al quarto de bany sense cap problema. Com animaries a la població que s'anime a vindre a comprar? Sí, jo demano a tot el poble que vinguen a comprar, que ara n'hi ha poques parades, però que la gent que està és gent de tota la vida, gent que està treballant al mercat tota la vida, que continuen venint, i ara quan estiguen ja totes les parades, això que estiga ja sempre a tope. Moltíssimes gràcies, Anna. Gràcies, adeu. Anem a parlar ara en una de les comerciants que estan fent activitat ja en el nou mercat municipal d'Alginet. Anem a parlar amb Maria Rosa Planelles. Maria Rosa, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Treballant, no? Pues sí.
Conta'm, què te pareix la nova infraestructura del mercat municipal? Feia falta? Feia molta falta, me pareix molt bé, i hem estat 4 anys ahí fora, hem patit calor, fred, i això és més higiènic. Esteu ara molt bé, no? En aire condicionat, en unes condicions més saludables, no?, per tal de treballar. Sí. Jo estic de categoria, estic molt contenta. Ara falta que... tornat al mercat. Falta que la gent s'anime, no?, a venir a comprar. Sí, per lo menos les que han resistit quan estàvem en el carrer, pues venen així i estan més còmodes i més gent que va vinguent, sí. Parles de la teua parada? Pues res, tinc una polleria de ja fa molts anys, se basa en... faig hamburgueses, les elaboro jo i nada, pues lo que n'hi ha en una polleria, pollastre, conill... Totalment artesanal, de tota la vida, el més natural possible. Sí, a passar de pares a filla. Espero que tingués molta sort i que vaig endavant la paraeta. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Anem a parlar ara en un altre comerciant d'ací del mercat. Ella és Amparo Casanova, que està ara donant un servici. Amparo, què tal? Què te pareix el nou mercat? Home, pues una passada. Estar així és un lujo perquè s'ha quedat preciós. S'ha quedat preciós. Això, que poquet a poquet pues, ens vagin omplint les paraetes i que tinguem un poquet d'ambient. Però bé, estem molt a gust. Em contava la teua companya que ha sigut una temporada difícil, no?, l'anterior etapa del mercat, i que feia moltíssima falta aquesta reforma. La veritat és que sí, perquè les dones estaven comprant-nos i elles estaven en el carrer, nosaltres estàvem dins encara, però elles a voltes nosaltres pensàvem com aguanten tant les dones en el fred i en el calor i tot. Però bé, contenta. Ara ja està passat, sí, ja tenien ganes, perquè no té res que veure estar a fora i estar així, i a més, és que s'ha quedat molt preciós, una preciositat. Com animaries a la resta de comerciants a portar els seus aliments i a obrir noves parades? Com les animaries? Hi ha que intentar-ho perquè, clar, quan més siguem així dins, més ambient hi haurà i la gent suposa que més a gust comprarà. Ens falta això, veure l'ambientet de que estiga ple, veure si s'animen poquet a poquet. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu. El que falta sí, en aquest mercat municipal és precisament això, vida, poder obrir més paraetes i donar-li aquesta vida per a que els comerciants no tinguin que tancar. Anem a parlar ara en un altre comerciant que porta fruita. Hola Ángel, bon dia. Buenos días, ¿qué tal? Estás así el primeret del mercat. Sí, el primero. Dona la benvinguda als clients. A salir corriendo. Què tal la renovació del mercat? Bien, muy bien. Muy bien. Era una cosa que demanàveu els comerciants des de fa molt de temps, veritat? Y las personas que venían a comprar también. Feia molta falta perquè fora, calor, fred, es parlaven les teues El companyes. agua cuando llovía también bastante. Pero bien, muy bien. Esteu agraïts, no?, a l'Ajuntament per la tasca que han fet en el mercat, malgrat que ha tardat una miqueta. Sí, 4 años y medio solo. Bé, però més bé tard que Ya, claro, más vale así. content. Muy bien. Sí. Com animaries a la resta de comerciants a que porten eixa vida així al municipi? Eso, poco a poco ellos saben que tienen un mercado de toda la vida. Y bien, muy bien. Que no desaparezca, no? Hombre, claro, es lo normal, claro. Moltes gràcies, Àngel. Pues, companyers, fins així la nostra connexió en directe des del mercat municipal. Un mercat modern, un mercat tecnològic i un mercat al que només li falta que les persones vinguen a comprar i aquestes concessions per a poder obrir més portes i moltes més parades així en el mercat. Gràcies.